peculiar. Els premis els treu? No. Són tots els guarnits es van anul·lar. Els que sí que s'han mantingut és el concurs de balcons. Però serà virtual, online, igual que vam fer la... Mira, ja està. Estàvem esperant una pregonera. Benvinguda, pregonera. Bona tarda a tothom. Qui em donarà el senyal? Qui? Tu. Vale. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos al pregó de la Festa Major 2020. La veritat és que se'm fa estrany no veure la plaça plena des del balcó de l'Ajuntament o no poder veure totes les cares dels festers i festeres, veïns i veïnes que sempre ens acompanyen tenint la plaça gom a gom en aquest pregó, però la veritat és que està sent un any ben estrany, però malgrat tot som aquí. Som aquí a punt d'inaugurar aquesta Festa Major 2020, guarnint simbòlicament els carrers i, si em permeteu dir, doncs crec que fins i tot amb una programació virtual, però que ens ha quedat molt xula i que, per tant, que esperem que podeu gaudir tots des dels sofàs de casa vostra, des de la tovallola a la platja, des de caminant per la muntanya, des d'on sigui, a través de les vostres tauletes, mòbils o el que sigui, i que el gaudim moltíssim perquè l'hem fet amb molta empenta, amb moltes ganes, recolzant la nostra cultura, la cultura gracienca, els grups d'aquí, els grups catalans, i que d'alguna manera recullen el que hauria de ser o el que és una programació de Festa Major. Però sobretot el que per nosaltres és molt important és el que està ara passant tímidament als carrers de la nostra vila, que és fent aquest guarnit minimalista i simbòlic aquest any, però hi és, i per nosaltres era molt important perquè hi ha hagut molta gent, molts festers, moltes festeres que han pogut passar aquest confinament una mica millor, si voleu així, entretenint-se fent part d'aquest guarnit que els que esteu avui aquí i els que sortiu a voltar que haureu de veure com estan muntant, però sobretot per poder posar una mica de llum i de color als nostres carrers per unes dates que per nosaltres són tan importants. I la veritat és que compensa quan passa un veí o una veïna i et diu nena, perquè quan passa una senyora pel carrer i em veu enfilada la vestida em diu nena. Nena, que fareu alguna cosa al final? I els ho expliques com ha anat evolucionant i com ha acabat construint-se aquesta Festa Major 2020 i et diuen moltes gràcies perquè aquest punt de color, aquest punt de llum, aquests dies, després de tants dies tancats, de tants dies difícils, per uns dies que per nosaltres són tan graciencs, tan nostres, doncs ens omple i ens retorna una miqueta d'il·lusió després d'uns dies complicats. Així que per això estem aquí, celebrant-ho amb tots vosaltres, encara que sigui d'una manera diferent enguany, i volem dedicar aquesta Festa Major sobretot a les persones que ens han deixat aquests darrers mesos i aquestes darreres setmanes,
i a tot el col·lectiu sanitari que està fent una feina ingent i que seguirà fent una feina ingent perquè ens en sortim, i ens en sortim tan bé com puguem. Així que moltes gràcies i aquesta festa major va per vosaltres. President, endavant. Bé, moltes gràcies. Gràcies, presidenta. Certament es fa estrany començar un 14 d'agost la festa Major de Gràcia en unes circumstàncies tan especials. És evident que el brogit de la plaça es troba a faltar, que totes les persones que hi venen i que formen part d'aquest inici són essencials. Trobem a faltar aquest esperit inquiet d'aquestes hores prèvies a que els carrers s'obrin, encara molta gent, festers, festeres, encara molta gent fent els darrers retocs de la festa. Tot això es troba a faltar i, per tant, vull, per començar, agrair molt especialment a la Federació el fet que hagi decidit fer, malgrat tot, la festa. Crec que és especialment important. Abans de seguir, de tota manera, voldria donar les gràcies a tots els que esteu aquí, ho faig en tant que president del Consell del Districte, a tots els que esteu aquí i especialment, i si em permeteu, a totes aquelles persones que ens estan seguint en streaming, perquè ells també haurien d'estar aquí i avui ho fan des de casa i és doblement d'agrair. No cal dir que agraeixo a l'alcaldessa la seva presència aquí en el Consell del Districte i al regidor que està a casa seva, però em plau saludar-lo. A tots els presents, a les pregoneres, a tots els que esteu aquí, agrair-vos la vostra presència. La festa sempre és aproximadament el mateix, té uns caràcters que són essencials. La festa ens agrada perquè és cíclica, perquè ens recorda una vegada cada any, una vegada cada temporada, que tenim algunes coses que compartim. Normalment durant el temps ordinari no ens donem compte de les coses que compartim. En canvi, la festa ens ho recorda cada any. És un element de repetició que forma part del nostre caràcter comunitari, de la nostra vivència en comú. És cíclica, és sentiment de comunitat, és lloc de reunió, és encontre. Totes aquestes coses fan que la festa, si no la féssim, la trobaríem a faltar. Per això és especialment important que el districte i la federació hagin decidit, malgrat tot, fer-la, perquè si no ens hauríem passat molts mesos tenint sentiment de falta, el sentiment que alguna cosa ens falta, alguna cosa hem deixat de fer. Per això és especialment important que s'hagi fet i per això crec que ens hem d'agrair aquest esforç col·lectiu a la federació, als carrers i als tècnics del districte, per què no dir-ho, que malgrat tot la festa s'hagi fet. És important no haver-la aturat, perquè finalment la festa és vida, la festa és comunitat, la festa és compartir. En aquest any, més que mai, la festa demanem que sigui, com a mínim l'altre dia ens ho dèiem, a través dels xats, bàsicament el que és sempre alegria, el que ha de ser aquest any més que mai, responsabilitat, cada any, però aquest any més que mai, responsabilitat, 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 és solidaritat, també aquest any més que mai, i és esperança i és convicció. Si l'hem feta, vol dir que som capaços de fer aquelles coses que, malgrat les circumstàncies, semblen difícils de fer, o que les circumstàncies sembla que no ens vulguin deixar fer. Malgrat tot l'hem fet i estem preparant el terreny perquè l'any que ve la pandèmia hagi estat batuda i alhora la festa pugui ser normal. Per tant, des de tots aquests punts de vista, alegria, responsabilitat, solidaritat, esperança, la festa té avui més sentit que mai. Vull donar les gràcies a les pregoneres, especialment, segur que ara el regidor les presentarà, a l'Alvira, a la Xènia i a la Maite, 3 persones que representen probablement el que hem descobert amb més convicció. Ja ho sabíem, ja sabem la importància que té tota aquella gent que treballa en l'àmbit sanitari, però ens feia falta segurament, a nivell col·lectiu, a nivell comunitari, una experiència tan dramàtica com la que hem viscut per descobrir la fortalesa, per descobrir aquell caràcter que el nostre país té i que ells han simbolitzat millor que ningú, ells han simbolitzat millor que ningú durant tots aquests dies. La força, el talent, la creativitat, el trobar solucions allà on semblava que no n'hi havia, el fer front a una situació no prevista, aquest talent que finalment és una característica profunda i històrica del nostre país, de la nostra gent, és el que ha construït el nostre país
i la nostra gent. En segon lloc, l'esforç. Aquí ningú mai regala res, en aquest país nostre. L'esforç de la gent sempre ha sigut un element fonamental, talent, esforç. I en tercer lloc, la diversitat, és a dir, aquesta capacitat de, malgrat pensar coses diferents, quan som capaços de posar-nos tots en la mateixa direcció, vèncer. I això és el que està passant i succeirà ara. Talent, esforç, diversitat posada al servei d'una causa comuna. Els vull agrair, per tant, el bé i l'esforç que han fet per representar aquests valors més profuns del nostre poble, de la nostra comunitat, la capacitat que han tingut de donar esperança en uns moments en els que semblava que la podíem arribar a perdre. Per totes aquestes raons, l'agraïment més profund al que representeu, l'agraïment més profund a la federació pel que representa i a totes aquelles persones que durant aquests dies segur que faran de grans ciutadans, és a dir, d'homes i dones, de ciutadans i ciutadanes, capaces de viure la festa amb alegria, comportar-se amb la màxima responsabilitat, pensar en si mateixos però també en els altres i fer possible que Gràcia s'acabi convertint una vegada més en allò que ens agrada que sigui, la millor expressió d'una vila plena de sentiment comunitari, de persones solidàries, de persones que pensen en si mateixos però que saben compartir amb els altres les millors virtuts del nostre país. Tot això és la festa. Per tant, visquem-la en plenitud, visca la festa, fem possible que aquesta festa ben viscuda sigui el preludi d'un any o d'una temporada, d'aquest any que ens falta fins l'agost de l'any que ve, que sigui radicalment diferent del que hem viscut en aquests últims mesos. Segur que serà així, la festa sempre és preludi d'esperança, preludi de collita, eren els temps passats, preludi d'esperança, preludi de convicció, aquest any més que mai serà així. A tots, moltíssimes gràcies. Estimat regidor, tens la paraula. Molt bé, doncs també molt bona tarda a tothom. Jo volia començar aquesta intervenció, no ho faig sovint, però hi ha hagut un reportatge, concretament de l'Eduard de Vicente del periòdico, amb unes fotografies espectaculars del Josep Maria Contel, que s'immergeix en aquest programa online que hem treballat durant les últimes setmanes, perquè de fet hem anat canviant aquesta festa major a cada mes. Per tant, l'altre dia parlàvem que potser n'hem dissenyat de 7 festes majors diferents des de les que teníem a principis d'anys, les que pensàvem al març, les que ens imaginàvem al juny i les que hem fet els últims dies. I realment fa un recorregut i ens acaba dient gràcies als festers i festeres per no deixar-nos sols aquest agost. Per tant, segurament aquesta festa major acompanyarà i omplirà molts buits de molta gent. Tindrem, jo crec, un programa espectacular per tots els públics, per tots els gustos, amb molts continguts, un programa online que us invitem al que gaudiu tot aquest agost, perquè a més el podrem gaudir diferents dies, però també em volia referir a algunes activitats que no trobarem en el programa, una o dues activitats que organitzen alguns carrers, de caràcter intern, de caràcter molt reduït, però que són aquells punts de trobada que sempre han existit a la Festa Major de Gràcia i que la fan única, una festa major on trobes aquell pàlpit veïnal i aquell punt de trobada i de calma, i també em volia referir que això també passarà aquesta festa major i la tornarà a fer única com sempre. Una festa major que en definitiva ha volgut apostar per la cultura i no donar-hi l'esquena, per tant volíem que tot i que no la poguéssim celebrar presencialment, volíem tornar a escoltar cultura, volíem sentir cultura, volíem pensar amb els tècnics de so, amb els que fan muntatge, amb els que faran les gravacions i, evidentment, amb tots els artistes. I per mi aquest any crec que la festa busca connectar amb tres sentiments o amb tres moments. El primer, i ho hem comentat, de record a moltes persones estimades que ens han deixat. Són varis els carrers que faran aquests homenatges, perquè evidentment la pandèmia ens va afectar transversalment i ens va afectar a tots i també va afectar a la vida de Gràcia, i crec que tornarà a ser la Festa Major de Gràcia un punt de trobada per curar ferides. Ho va ser fa 3 anys amb els atemptats de la Rambla, que ens impactaven en la pròpia tarda en el que celebràvem els premis, i la Festa Major va ser aquell punt on trobar l'altre i on poder afrontar situacions complicades des de la col·lectivitat. Ens ha tocat viure una pandèmia des de la solitud, cadascú a casa seva, i avui ho podrem fer fent un pas més dins d'aquest espai que és l'espai compartit i l'espai públic. També és una festa que, com dèiem, mira el futur amb optimisme. Jo crec que aquesta pancarta que ha estat a molts balcons d'Ens en sortirem llença aquest missatge. Hem de tornar a la normalitat, ens n'hem de sortir, ens hem de reinventar, però hem de seguir mirant endavant i ho torna a fer des de la col·lectivitat. O sigui, mirem el futur amb esperança, amb optimisme i som positius.
I finalment fa un tercer homenatge i el fa a totes aquelles persones que van estar en primera línia, els cossos de seguretat, els bombers, els serveis socials, els serveis de neteja, però especialment els i les treballadores del món sanitari. És per això que ens vam posar ràpidament d'acord amb la Fundació, que enguany les pregoneres de la Festa Major volíem que fossin del món sanitari. Avui tindrem 3 pregoneres que per nosaltres és un orgull que puguin estar aquí i els volem reconèixer tota la feina que elles representen, de molta gent que ha estat també rere seu. Per una banda, la Maite Fabregat, infermera del Centre d'Atenció Primària de Vilagràcia Cibeles, la Xènia Sist, infermera adjunta de la Direcció d'Infermeria de l'Hospital de Santa Creu i Santa Pau i coordinadora del pavelló de salut de Sant Pau del Guinardó, el pavelló que vam estar també coordinant des del districte, i finalment l'Elvira Bisbe, metgessa anestesista de l'Hospital de l'Esperança i vicepresidenta del Col·legi de Metges de Barcelona. Els volem agrair que estiguin aquí amb nosaltres, els passarem la paraula i visca la Festa Major de Gràcia. Parlar ja? Sí? Bona tarda. Veïns i veïnes de la Vila de Gràcia. És un honor ser una de les pregoneres d'aquesta festa major tan especial. La gent que em coneixeu sabeu que sóc graciense des que vaig néixer aquí a tocar a la Salut. M'agrada treballar a la vila i per la vila. Però avui no sóc aquí com a persona, sinó que represento tota la colla que formem part de l'equip d'atenció primària. Hem patit amb vosaltres, a peu de carrer i a cop de telèfon, els estralls de la malaltia que fa que aquest any, tot i la mascareta i l'hidroalcohol, no puguem sortir a balcó a celebrar la festa d'estiu. Hem patit i us hem vist patir. Ens heu aplaudit i us hem aplaudit. Vosaltres us reinventàveu fent coses divertides o útils mentre passàveu més temps de l'habitual a casa. I nosaltres ens reinventàvem per tal que sapiguéssiu que us seguíem, que ens preocupàveu. Que no ens puguem veure més sovint no vol dir que no ens comuniquem. Us tenim molt presents. Però encara més present tenim la situació econòmica que ens ha deixat aquesta pandèmia. Ara ha fet un any, el CAP Larrat, el CAP Paraclaret i el nostre CAP Vila de Gràcia Cibeles, reunides amb força gent de la comunitat, vam trobar els problemes més importants que afecten a la salut del barri. El més votat foren les bosses de població amb necessitats econòmiques. Persones que no guanyen prou per pagar-se el podòleg, el teatre o el ping-pong. La pobresa porta malaltia i ja en tenim prou. Els boixets o la coral són salut i curen. Al barri no hi falten activitats, però no tothom hi té accés. I gaudint-ne farien salut, salut física i salut mental. Baixar al carrer i xerrar mentre fem unes flors o uns pollets per guarnir-lo és salut. I fem comunitat. I ens barallem perquè som persones i ens ajudem perquè som persones. El segon problema de salut que vam trobar és la soledat de la gent gran, que tot sovint s'acompanya d'unes pensions minses i d'habitatges sense ascensor. Tot el que heu fet aquests dies del confinament
creant xarxes de suport a la gent gran, fràgil perquè no sortissin al carrer, o ajudant el Rebost o altres entitats que atenen les necessitats més vitals, tot això és salut. Reforçar els vincles de la comunitat millora la salut de les persones. No deixem que el virus ens prengui això. Ans al contrari, aprofitem l'oportunitat que l'aturada d'aquesta primavera ens ha aportat. Heu conegut gent de l'escala que no tractàveu o us han vingut a atendre joves que no coneixíeu. Mantingueu aquestes relacions, cuideu-les. Als equips d'atenció primària us volem dir que tot allò que fa salut i tot allò que cura és a la comunitat, no al centre d'atenció primària. Nosaltres som uns instruments, però si no hi ha uns mínims per una vida digna, no podem fer res. També creiem que millorant la vida d'aquest barri, que no és precisament dels més desafavorits econòmicament, farem un efecte papallona que afectarà a la resta de barris de Barcelona. Per tant, val la pena lluitar per això. Sols l'esforç comú pot fer que plegades vencem aquest virus i tots els altres que puguin venir. Amb responsabilitat i per un barri més saludable, us desitgem bona festa major. Bona tarda, graciencs i gracienques. Bé, aquí som. Jo soc la Xènia Sis, infermera de l'Hospital de Sant Pau, que com s'ha comentat, molt bé. Seguim, doncs. Com deia, bona tarda, graciencs i gracienques. Aquest any ens toca viure situacions excepcionals i ens ha tocat moltes situacions estranyes, moltes de les quals no haguéssim ni volgut imaginar. Ha estat i segueix sent un any difícil. Tot i així, encara estem tenint la sort que hi ha coses que segueixen endavant, com són les festes de Gràcia. Sí, serà una festa diferent, on tot el barri s'hi ha deixat la pell, per poder-la celebrar, encara que s'hagin hagut de reinventar molts aspectes. Així, també hem tingut una oportunitat, que és viure al barri de Gràcia una altra vegada des del barri, sentint els carrers i sentint la seva gent. Aquests dies he pogut compartir moltes vivències de casa vostra. Jo no sóc nascuda aquí, però Gràcia sempre l'he portada molt endins, sobretot per la seva gent. És aquest esperit el que fa que retornar a l'essència de Gràcia ens vingui a tots de gust avui estant aquí. Aquesta mateixa situació és la que vam viure durant la pandèmia. Tots units, vam fer pinya. Com ja sabeu, el nombre d'ingressos per Covid va ser molt alt, tan alt que ens va obligar a obrir pavellons i reconvertir-los en hospitals. Jo vaig treballar amb la coordinació del pavelló Salut Sant Pau Guinardó i voldria compartir amb vosaltres tota aquesta experiència. D'un dia per un altre ens vam trobar 4 col·lectius molt diferents. Els bombers de l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Gràcia, tots els treballadors i directives del Club Martinenc SEM Guinardó i l'Hospital de Sant Pau. Tots treballant junts, no ens coneixíem de res, però teníem una cosa molt clara, que havíem de treballar per un objectiu comú. Havíem de convertir un pavelló en un hospital. Va ser una feina contrarrellotge i durant uns dies, que tots recordareu, el país estava confinat i, per tant, paralitzat. Les jornades van ser maratonianes per aconseguir materials, per aconseguir instal·lacions. Evidentment, les instal·lacions van acabar sent d'hospital de campanya, però ho vam aconseguir i en 10 dies teníem a punt el pavelló per poder rebre els primers pacients. L'altre repte que vam tenir va ser formar els equips assistencials. A l'hospital vam haver de contractar estudiants d'infermeria d'últim curs, estudiants de medicina d'últim curs, perquè no en teníem prou amb els professionals que teníem per poder atendre el gran volum de pacients que hi havia. La majoria de les infermeres i metges que van anar al pavelló no havien treballat mai junts, alguns ni tan sols a Sant Pau. Van ser dies complicats, on a més de les situacions dels pacients, que recordem que els teníem ingressats allà al pavelló, hi havia les situacions personals, gent amb pares grans
que després de la feina no volien tornar a casa per por de contagiar-los. Companys i parelles que feien teletreball i que s'havien d'encarregar dels fills que no tenien escola i que no podien sortir ni tan sols a passejar. Companys de feina contagiats, jornades ampliades, horaris modificats, equips de protecció individual que ens feien molt difícil la feina. Però tot i l'adversitat vam seguir endavant i aquí estem, lluitant. Avui som aquí en representació d'un col·lectiu de professionals sanitaris que s'hi va deixar literalment la pell. Unes persones que, sense dubtar, van prioritzar la seva professió per davant de la seva pròpia vida. Es van veure situacions molt complicades i difícils de gestionar. No obstant, es va seguir lluitant, dia a dia, i avui n'és la demostració. Si en aquells moments ens haguéssim pensat i ens haguéssim preguntat si avui donaríem pas a les festes de Gràcia, evidentment haguéssim dit que no. Però aquí estem, i això vol dir que anem per bon camí. Tot i així, no abaixem la guàrdia. Aquesta pandèmia no s'ha acabat. Hem de seguir molt prudents i responsables per prevenir els nous contagis. El dia d'avui vull fer un especial agraïment, un especial a tots vosaltres, a la ciutadania. S'ha demostrat que quan es demana la col·laboració de la gent, aquesta hi és. El confinament ha estat molt dur per tothom. A banda de les incomoditats, però, hi ha un aspecte que m'agradaria destacar, que és la soledat. Aquesta afecta directament a la nostra gent gran. Hi ha gent vulnerable i el confinament ho ha agreujat. Com a societat, hem de fer una reflexió dels nostres valors. La gent gran són la nostra memòria, no la podem oblidar. Una societat sense memòria és una societat sense fonament. Pensem sobre quins valors volem transmetre a les noves generacions i hem d'aprendre de l'experiència dels nostres grans. Per això faig una crida a la responsabilitat de tots, que amb el nostre comportament siguem exemplars i contribuïm a protegir aquesta generació que tant ens ha cuidat, que tant ens ha ensenyat i ara ens toca a nosaltres cuidar-los. M'agradaria compartir amb vosaltres també la part positiva que ha tingut. Aquesta situació ens ha fet aflorar sentiments que potser teníem massa amagats. Solidaritat, generositat, empatia, no els perdem. Ja els tenim aquí, no els deixem marxar. Vosaltres, graciencs, en sou un exemple. Com us uniu i com treballeu en equip per guarnir i per tirar endavant aquesta festa. De vosaltres també n'hem d'aprendre molt. I per finalitzar, m'agradaria compartir amb vosaltres un lema que tenim a l'Hospital de Sant Pau. Es caracteritza per 3 paraules, però són plenes de sentiment i força. Ens sentim identificats amb aquest lema. I diu així, orgull Sant Pau. Avui el vull brindar a vosaltres i compartir-lo amb la vostra festa i amb la vostra gent. Per vosaltres, orgull Vila de Gràcia. Bona tarda, gracienques i graciencs i ciutadans de Barcelona. Em fa moltíssima il·lusió poder fer el pregó del meu barri. És el barri on visc, és el barri on treballo i encara que soc plenament conscient de que jo no soc aquí per la meva notorietat pública ni perquè hagi fet cap cosa especialment rellevant, sé que com les meves companyes estic aquí en representació de la meva professió, dels meus companys metges i metgesses i que ho faig en unes circumstàncies absolutament atípiques. Aquest està sent un any especialment dur pel nostre país, però també és molt dur per tot el món en general. Un any en què els professionals sanitaris hem patit molt i hem treballat sense descans per intentar pal·liar els efectes d'aquesta devastadora pandèmia. És per això que participar en aquest pregó és alhora un gran honor i una gran responsabilitat. Com deia, és un pregó atípic, com comentava el nostre company, és una no festa major o una festa major virtual de Gràcia, que no s'havia fet mai, però tal com es fan moltes activitats socials actualment, que les fem telemàticament. Per això aquest any creiem que el pregó pren una especial rellevància i la sentim aquesta responsabilitat. La meva vinculació
amb la Vila de Gràcia ja comença l'any 87, quan vaig triar fer l'especialitat d'anestèsia, l'especialitat MIR a l'Hospital de l'Esperança. En aquell moment era un hospital de l'Ajuntament de Barcelona, després ens vam unir amb l'Hospital del Mar, que era l'altre hospital de Barcelona, i vam passar a ser el Parc de Salut Mar, juntament amb el Centre Fòrum, i ara pertany a aquesta gran empresa i possiblement molts dels nostres pacients no sempre són de la pròpia vila, sinó que pertanyen al barri de Sant Martí. Per això, el que més em va sorprendre, i us ben asseguro que això encara continua sent així, és com aquest hospital, l'Hospital de l'Esperança, amb el que vaig començar, traspuava l'essència de Gràcia, la tolerància, la diversitat, el bon rotllo, la creativitat, però sobretot el compromís i la solidaritat. Jo soc dona de ciència, però possiblement el Feng Shui podria dir que hi ha alguna cosa aquí a Gràcia que ho fa tan especial, no? Per això, al cap de poc temps, vam decidir, la família, venir a viure aquí, i aquí han nascut i han crescut els meus fills, i han anat a l'escola pública al Turó del Cargol, i després han anat a l'Institut Montserrat, i han fet moltes de les activitats vinculades als Lliços de Gràcia, i hem fet molts amics, i ens sentim part d'aquesta gran petita vila. Ja fa alguns anys, amb alguns amics del barri, vam decidir donar ales a la nostra segona passió. Nosaltres ja estàvem molt a prop de la cinquantena, però la nostra passió era també la música, i vam formar un grup de versions que es diu Contraband. Al principi actuàvem, evidentment, per la família i pels amics, però de seguida ens vam incorporar en una activitat que es feia aquí a Gràcia, uns concerts que es deien EO, i que formaven part d'una experiència que es deia Un Art, que estava al carrer Sol, que era un espai de creació extraordinari, supermaco. Fins que un dia ens vam proposar de tocar a la Festa Major de Gràcia, això era el 2015, i us haig de dir que pensava que aquest seria el més gran honor que tindria com a gracienca, haver actuat a les festes del meu barri. Però d'això ja fa 5 anys. Qui ens havia de dir que avui estaríem en plena pandèmia? El març passat tot es va capgirar com un mitjó. Cada 3 dies els malalts que arribaven a l'hospital es multiplicaven per 2 i vam haver de suspendre tota l'activitat ordinària i convertir tots els centres en hospitals Covid. Però així tampoc n'hi havia prou. Vam crear nous espais per encabir pacients, vam reconvertir zones comunes, gimnasos, en sales d'hospitalització. Vam convertir els quiròfans en UCI i vam multiplicar per 3 els llits de crítics. Vam incorporar estudiants, infermeres i metges jubilats que es van oferir voluntàriament a ajudar-nos a fer front a aquesta pandèmia. Tot el personal es va volcar sense descans a portar pacients Covid, independentment de la seva expertise o de la seva especialitat. Tots eren metges de Covid. Vam aprendre a vestir-nos i a desvestir-nos d'astronautes, a donar confort amb els ulls, i vam plorar i vam tenir molta por. Però també va néixer una complicitat extraordinària entre nosaltres, entre tot el personal sanitari. No hi havia retrets, no hi havia mal rotllo i, malgrat la tensió del moment, crec que estàvem més units per fer front a aquest virus. Aquesta és l'experiència més maca i més agradable que jo m'enduc. Realment ens ha canviat, la relació entre els companys de l'hospital és completament diferent. I sé que a primària ha passat exactament el mateix. Però també es palpava el suport, tot el suport de la societat. I no només amb els sentits i encoratjadors aplaudiments diaris, que us asseguro que ens ajudaven. Els veïns ens portaven el menjar dels restaurants, ens portaven material, ens feien bates, ens feien mascaretes. Jo veia a la meva mare, que té 90 anys, convertida en una heroïna dels seus veïns, ja que com a budista, des del primer moment es va posar a fer algunes de les mascaretes que aquí porto i la que porta la meva filla, per exemple, i que les anava repartint a la farmàcia de torn i a tots els seus veïns. Crec que fer-se sentir útil, igual que li ha passat a molta gent d'aquest país,
sentint-se útils, els va ajudar a suportar la soledat, l'aïllament, la por, que era clara per evitar el contagi. La veritat és que aquesta experiència ha posat de manifest allò que és essencial, és invisible als ulls, com deia Antoni Saint-Exupéry, i que només amb el cor ho podem veure. I ens semblava que ja havia acabat, que deixàvem enrere el malson, però aquesta és una cursa de fons i segurament és una cursa d'anys. I evidentment no serà igual el que hem viscut. Però haurem de continuar sent molt curosos i posant barreres a la transmissió i practicant el distanciament social que tant ens costa als mediterranis. Però si en comptes de ràbia, de frustració i desencís, d'altra banda que són sentiments molt comprensibles, recuperem aquesta capacitat de gaudir de les petites coses que hem descobert aquests dies. Alimentem, com deia la Xènia, aquest esperit de complicitat, de solidaritat, de generositat, de compassió d'aquests darrers mesos, està claríssim que ens en sortirem. I per mi el que millor representa aquesta essència de col·laboració, compartir i de bon rotllo, han estat els Stay Homes, precisament, aquest grup que ens ha posat la banda sonora a aquesta pandèmia. I com ja us dic, la meva segona passió és la música. Amb el seu frescor, el seu humor, la seva positivitat, aquest anàlisi tan simpàtic de la situació i sobretot amb molt bona música. I per això m'agradaria acabar, si em permeteu, amb un fragment que és el missatge que ens agradaria compartir per acabar aquest pregó, que és el tros que canta la Judith Nederman de la cançó Gotta Be Patient, i que resumeix d'una manera molt clara el que almenys a nosaltres ens agradaria dir. Si em permeteu, perquè això de cantar amb la mascareta no sé si ho sabré fer, d'acord? A més ho hauré de fer a capella, sense l'ajuda, com té ella de la guitarra, que és bastant millor, però ho farem. Si tens ganes de sortir, ho sento, però no pots, t'hauràs de quedar dins. Però amb els vídeos d'aquests tres jo he sigut molt feliç, podria viure així. Ai, aquest virus que tenim també ha aconseguit que ens unim. Doncs gotta be patient per no ser patient. Continuem sent pacients per no esdevenir pacients. Bona festa major a tothom i moltes gràcies, gracians. Doncs moltíssimes gràcies. A mi, com a alcaldessa de Barcelona, em pertoca fer la cloenda d'aquest pregó. Només diré 3 coses. En primer lloc, gràcies. Gràcies infinites i de tot cor. Gràcies a les 3 magnífiques pregoneres. Gràcies extensives a tota la professió que representeu i que sabem que els agraïments no han de ser només de paraula ni amb aplaudiments, sinó que ha de ser donant suport a la sanitat pública, que ha patit retallades, que ha patit precarització i que realment d'aquesta crisi hem de sortir amb una sanitat pública més enfortida i amb els recursos suficients. I gràcies també a les 3 pregoneres per la seva tasca concreta durant la crisi i gràcies per al magnífic pregó que ens heu regalat aquesta tarda en una circumstància tan excepcional i tan inimaginable fins fa pocs mesos. Gràcies també al districte, als equips tècnics, als serveis municipals, que també durant aquests mesos de crisi estan fent un esforç extraordinari d'adaptar-se a situacions que no havíem imaginat per donar el millor servei públic i acompanyar la població en un moment tan difícil. I gràcies també de forma molt, molt destacada a la Fundació Festa Major de Gràcia, als festers i les festeres, a les entitats veïnals, a les entitats culturals, a les entitats socials,
que són el teixit, el tresor d'aquesta ciutat i dels seus barris i també de la Vila de Gràcia. Gràcies per no rendir-vos, gràcies per estimar tant aquest barri i, malgrat les dificultats, tenir clar que s'havia de mantenir aquesta festa major, perquè efectivament no podem viure sense la festa major de Gràcia. Telemàticament, virtualment aquest any, però necessitàvem aquesta festa i, per tant, gràcies per no rendir-vos i fer-la possible. Això enllaça amb la segona cosa que volia dir, i és que ens han tocat viure moments molt complicats, amb molt de patiment. No oblidem a les milers de persones que hem perdut. No oblidem també que hi ha gent que està patint la malaltia en el dia d'avui, gent que ha patit la malaltia i que es queda durant mesos amb seqüeles. Per tant, sabem que és greu el que està passant i precisament per això també sabem que és molt important que no s'aturi la vida. És a dir, ens hem d'adaptar en aquests nous temps, que no sabem quants mesos duraran, ens hem d'adaptar, hem de portar mascareta, hem de mantenir les distàncies físiques, evitar les aglomeracions, però ens hem d'adaptar, no ens hem d'aturar. I crec que aquest és l'esperit també que es fa avui amb aquest pregó virtual i mantenint aquestes festes majors de manera telemàtica, perquè efectivament és necessari que la vida segueixi, encara que adaptant-se a la situació d'emergència, però la vida no es pot aturar. I si no es pot aturar la vida vol dir que la cultura no es pot aturar, que necessitem la cultura per tenir barris dignes, ciutats dignes, per cuidar-nos, per tenir una bona vida i per tant necessitem la cultura popular i era molt important mantenir aquesta festa major, com també vam mantenir el Festival Grec en un moment on totes les ciutats d'Europa estaven anul·lant els seus festivals de referència, però el vam mantenir i amb molt d'orgull el Festival Grec s'ha pogut realitzar, s'han realitzat altres festivals, altres activitats culturals. La cultura és segura si entre tots i totes ens corresponsabilitzem i seguim les indicacions sanitàries. I finalment, i amb això ja acabo, i crec que intentant recollir bona part de l'esperit de les intervencions de les pregoneres, jo resumiria aquest moment tan complicat en com l'afrontem, perquè el virus aquest, el maleït virus, no és culpa de ningú, de cap persona, de cap país, però un cop que el virus està entre nosaltres i no sabem durant quant de temps estarà, del que sí som tots i totes responsables és amb quina actitud ens enfrontem a un moment tan difícil i tan excepcional com l'actual. I jo resumiria que si alguna cosa hem d'aprendre d'aquests mesos és que ens hem de cuidar, graciencs i gracienques, barcelonins i barcelonines, cuidem-nos en diversos sentits. En primer lloc, cuidem-nos per cuidar-nos a nosaltres mateixos, a les persones que estimem, als nostres veïns i veïnes, als professionals de serveis essencials que ens ajuden en els moments difícils. Doncs per cuidar-nos els uns als altres hem de portar la mascareta, encara que faci calor i a vegades es fa feixuc. Hem de mantenir la distància física i evitar les aglomeracions, encara que som gent mediterrània i ens encanta tocar-nos i abraçar-nos i esperem que aviat ho podrem fer, però hem de mantenir efectivament i seguir totes les indicacions sanitàries per cuidar-nos els uns als altres. Però cuidem-nos també en un sentit més ampli de la paraula i, si voleu, més profund. I jo també això ho resumiria recordant allò que vam aprendre i que les pregoneres han fet referència en els moments més durs d'aquests mesos, en els moments més crítics d'aquesta crisi sanitària, a finals de març, a principis d'abril, quan teníem els hospitals saturats, quan les xifres de morts ens feien tanta por a tots i totes nosaltres, en aquests moments de màxim confinament va passar una cosa positiva, que és que efectivament els veïns i les veïnes s'ajudaven més que mai els uns als altres, que vam saber cooperar per enfrontar el moment més difícil que havíem hagut de viure en aquesta ciutat en les darreres dècades. I també va passar una cosa molt important que no podem oblidar, que és que vam posar la vida al centre, que vam recordar què és realment important i què no és tan important. I vam adonar-nos que moltes coses que són importants no les estàvem valorant o cuidant suficient, perquè efectivament hem de posar molt en valor els nostres i les nostres professionals sanitàries, però també són serveis essencials, la neteja, la seguretat, totes les persones que s'encarreguen de que puguem tenir menjar a taula i, per tant, tots els professionals i les professionals de la cadena d'alimentació, començant, i això ho diem des de la ciutat, per aquells i aquelles que treballen al camp en condicions de precarització, fins i tot d'explotació i de maltractament, com són els temporers i les temporeres, i per tant hem de reivindicar que canviï una llei d'estrangeria injusta que està provocant dolor i fins i tot mort perquè nosaltres després puguem menjar, o altres feines essencials com són les cures, les persones que cuiden a la nostra gent gran, les persones que cuiden als nostres nens i nenes i que també molt sovint, majoritàriament són dones i en situació molt precària també
sovint persones migrants sense papers. Crec que ens hem de cuidar i que cuidar-nos també vol dir recordar allò que realment és important i posar la vida al centre. I que això no sigui només durant unes setmanes de màxima crisi, sinó que sapiguem aprofitar, i això sí que és responsabilitat nostra, aquesta crisi per aprendre i per treure el millor de nosaltres i efectivament recordar què és realment important. Així que cuidem-nos els uns als altres. No hem de tornar a la normalitat ni de la precarietat, ni de la desigualtat, ni de l'explotació, ni de la contaminació, ni dels desnonaments. Hem d'intentar ser valents i valentes per aprofitar aquesta crisi i canviar moltes coses que abans no funcionaven. I en aquest sentit també dic que ens cuidem els uns als altres i que siguem valents i valentes per canviar allò que no funciona i que quan puguem superar aquesta emergència sanitària siguem millors que quan vam començar aquesta crisi. Així que gràcies a tothom, gràcies per no rendir-vos, gràcies per cuidar-vos i gràcies, graciencs i gracienques, per estimar tant el vostre barri i les tradicions i aquesta festa que tant i tant estimem des de la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies, visca la Festa Major.